normalment nosaltres pensem que... Albert Florença va afirmar que la relació entre l'home i la tècnica ha sigut diferent al llarg de la història. Actualment està relacionada amb la problemàtica amb què ens enfrontem. L'enginyer filòsof va assegurar que la societat necessita inventar contínuament la vida gràcies a la tècnica. I normalment, quan hi ha un excés de tècnica, doncs hi ha una pèrdua de sentit, de finalitat. I per tant això doncs, ens aboca a vegades a l'absurd, a situacions complicades, a perdre de vista quines són les raons que ens motiven i que ens fan purament feliços, o sigui, més feliços, etc. No? Florença va dir que la tecnologia converteix el bé en benestar i això comporta que les persones depenguin plenament de la tècnica. Va assegurar que s'ha d'optar per una societat més feliç basada en les relacions humanes i que cal replantejar-se una economia d'energies renovables. Florença va concloure dient que la societat ha de posar-se per davant de la tècnica i no dependre tant de les màquines i el materialisme. No la finalització, l'exhauriment del petroli, però sí l'exhauriment del petroli barat,